Avui comencem el programa al ritme dels Meteors. La banda de la Marina ha publicat el single avançament del seu imminent disc Enllà la llum. Gravetat, com es diu esta cançó, va ser estrenada la setmana passada amb aquest videoclip i suposa la seva tornada després del seu primer disc Allò que som, llançat el 2014. Els que també han tret singles d'avançament són L'home brut i Pellicana. Els primers estrenen aquesta setmana el seu disc debut Cants de balena i per a fer gola ja han publicat el single Brutícia. Per la seva banda, Pellicana ja han publicat dos avançaments, Pintar la vida i No estàs sol. Sentir que no estàs sol, no viuràs sota les ombres, no estàs sol, llançaràs la pena al foc, no estàs sol, estarem amb tu per sempre, no estàs sol, construirem un gran record. La primera és una cançó amb els Catarres i la segona ha arribat acompanyada de videoclip. Les dues serveixen de preludi al seu nou àlbum Moltes Llums. I parlant de nous àlbums, ja podeu gaudir dels nous treballs de Prozac Soap i Pau Alabajos. El sisè disc de cantautor de Torrent porta per títol L'amor i la ferocitat. Ha estat enregistrat íntegrament a Nashville, als Estats Units. De l'aire em fa pessigolles a la cara. Per a estar al dia dels nous llançaments i videoclips, podeu fer una ullada a 3deu.com/videoclip, on podreu trobar els últims singles de L'home brut, Meteor, Pellicana, entre d'altres.